La Cèlia Sánchez Mústic va néixer a Barcelona el desembre de 1954. La seva primera escola era força catalanista i antifranquista, i a casa hi tenia el pare, que era militar, aragonès i de dretes. És a dir, tot un còctel i amb els ingredients propis d'aquella època, capiculats. Parlava català a l'escola i castellà a casa. El còctel, d'aquests i altres que no explica per no embolicar la troca, van influir en la seva narrativa. Té una certa tossuderia a fer dialogar i a conciliar personatges extrems o antagònics. No s'ha decantat per estudis filològics perquè la perspectiva, quan hauria estat el moment, li causava neguit, li feia la sensació de furgar en aquell material lingüístic que li servia per respirar des dels 6 anys. Era com deixar que li fessin una autòpsia en viu. Això la va convertir, amb tots els seus inconvenients, que n'hi ha molts, i més d'algun avantatge, en autodidacta, o més ben dit, en buscadora per lliure de crítics i mestres. Tot i haver fet poesia abans de narrativa, pensa que no hi ha transfugisme, sinó bicefàlia, i pel que fa a la llengua, sí que es va decantar pel català com a llengua literària, tot i haver parlat el castellà a casa seva fins a 19 anys. Professionalment s'ha dedicat, entre altres activitats ben dispars, a l'ensenyament de la música. Li ha interessat força la lectura pública dels poemes, la participació en trobades i festivals, i recorda amb molt d'afecte les tertúlies poètiques que va tenir el plaer de presentar durant uns quants anys a l'Ailo, un espai alternatiu i càlid. Era una rebotiga del barri del Raval, on poetes llegien a tocar del públic i entre penjarrobes i objectes reciclats. Per allà hi van passar molts poetes inèdits i molts d'altres ben reconeguts, com en Joan Margarit, Feliu Formosa, Miquel de Palol, Maria Mercè Marçal, José Agustín Goytisolo. Les dues coses que més li importen d'aquest món són escriure i aprendre'n cada dia més a fi de merèixer aquesta activitat que ni vol ni sap deixar de practicar, i de la qual són indirectament responsables totes les persones amb qui comparteix amor o simplement la condició humana, i que sempre estaran situades, aquestes sí, en el primer lloc dels seus interessos. La Cèlia ha estat guardonada amb els següents reconeixements: Rosa Leveroni, Dona, Miquel de Palol, Mercè Rodoreda per les nits de Santa Llúcia i la seva obra El tacte de l'ametlla, 7 lletres, Premi de la crítica Serra d'Or de Poesia, Premi Octubre Vicenç Estellers i Ploma d'Or del Consell Municipal de Cultura de l'Ajuntament de Sitges. Quan faig narrativa em sento profundament narradora. Quan estic fent poesia em sento intensament poeta. El que sí que és veritat és que jo faig narrativa quan tinc una història per explicar, i la poesia, de fet, també és el mateix, però clar, passa moltes més vegades. És una cosa que ha estat una constant en la meva vida. I a més, la poesia és que la història que jo vull explicar, d'alguna manera, els poemes el que fan és explicar-me a mi. I en aquest sentit, globalment sí que podríem dir que potser em sento més poeta. És una cosa irrenunciable per mi, la poesia. Escric narrativa i faig poemes. Em costa dir escric poemes. És com si... És que els poemes et surten. Exacte, es fan, és un altre verb que necessites per dir. Escriure poemes no em quadra tant. Llavors ve una elaboració que pot ser llarguíssima i exhaustiva i tot el que vulguis, però aquella llambregada, aquella cosa que... Quants tovallons de restaurant hem embrutat? Tovallons de restaurant, bitllets de metro, paper higiènic... El Berguedà no diria de metro. Jo mai m'he plantejat un llibre de poemes com a tal. Sempre ha sigut com anar fent poemes i després en un moment donat veus que hi ha un grup de poemes que es confabulen entre ells, que tal, i mira, això ha format un llibre, no? Jo crec que són diferents entre ells. Hi havia una vegada una poeta, la Núria Martínez Bernis, que em va dir: ets una mica transformista, poèticament. Però de tota manera jo crec que la meva veu es reconeix. Però sí que són llibres que tenen unes característiques diferents. I veus que no puc dir res més, és la meva veu poètica, i l'únic que puc dir és que crec que he sigut fidel en aquesta veu. Mai no he escrit una cosa que pensés, sí, això pot passar. No, jo he anat
a per totes, i una altra cosa és que ho hagi aconseguit, però he buscat sempre una mica l'excel·lència en el que feia. I són dues obres d'aquelles que jo no he decidit escriure, sinó que pràcticament se m'han imposat per mi mateixa i m'han dit volem ser escrites i no podien deixar de ser escrites. Tot i que és absolutament ficció, però sí que parteixen d'experiències meves que m'han marcat molt, tant Les cambres del desig, que es mostra tot el món de la mística, el món de la culpabilitat, concilia personatges aparentment molt antagònics, però que a vegades t'adones que les persones que estan en els pols oposats són les que més punts en comú tenen, de vegades, són com miralls acarats. I Tercer acte d'amor és una història d'amor particular, perquè és una història d'amor de dos amants. Ell està casat i aleshores aquest home contrau un Alzheimer en els 3 últims anys de la seva vida. Llavors, diguem que la diferència potser d'altres novel·les o altres llibres que han tractat el tema de l'Alzheimer és que és una relació d'amor entre un home casat i la seva amant en el temps d'aquesta malaltia. Hi ha narrativa de ficció, narrativa de no ficció. 3 llibres de contes que també tenen la meva veu particular narrativa, que és la que no puc deixar de tenir. Hi ha El tacte de l'Ametlla, és un llibre en què parla molt contra tota mena de prejudicis, posa personatges en situacions molt extremes i crec que és una mica revulsiu. I els de no ficció són llibres vinguts més circumstancials, però que m'ha fet una gran il·lusió fer, com el del Paret. Jo quan faig llibres que dius, és que aquests no són ben bé literaris, perquè per mi tot és literari. No em plantejo mai un llibre i dir, aquest com que parlarà de futbol, de no sé què, aquest... No. Jo aquí també hi he posat tot el millor de mi mateixa literàriament i humanament parlant. Jo crec que en el meu cas arrenca de molt, molt, molt petita. He tingut la necessitat de respondre amb coses, de tota mena, sobretot inclús plantejaments metafísics que em venien al cap, o sigui, em qüestionava coses tremendes a una edat que potser no em tocava i això sí que em va empènyer molt a trobar el camí de la poesia i en aquest sentit la poesia és una eina insuperable per fer aquests drenatges i evitar-te anar al psiquiatre. És el coixí de molts disgustos, la poesia. Sí, coixí i una eina de transformació. Ara, això que deies dels personatges antagònics en la meva vida real, que s'ha traspassat també a la narrativa, per exemple, però són coses que t'ensenyen molt, a no veure-ho tot pla, a no valorar-ho tot en termes de sí o no, de blanc o negre, que és el que ara estem molt aficionats amb això, i a mi m'esgarrifa molt. Tot i que jo he viscut històries que podien semblar de blanc o negre, doncs et trobes amb molts grisos per allà al mig, et trobes amb que el blanc té trossets de negre i el negre té trossets de blanc. Els grisos els veus quan tens ja de 50 en amunt. De 50 en avall els grisos ja no es veuen tant. Hi estàs d'acord? L'edat jo crec que sí que ajuda a matisar. Algunes persones, hi ha persones que amb l'edat es tornen intolerants i molt poc grises en el bon sentit de la paraula, en el mal sentit ja. Jo crec que, a veure, el que perjudica realment la cultura és la mediocritat, o més ben dit, perquè mediocritat n'hi ha d'haver i n'hi haurà sempre, és l'acceptació de la mediocritat. Ara, un autor pot ser mediàtic i també fer un llibre excel·lent, o no ser-ho. El dia de Sant Jordi, de fet, és el dia del llibre, no és el dia de la literatura. Que estaria bé que hi hagués un llibre de la literatura. El dia del llibre hi entra tot. El que jo crec que no hem d'acceptar és això, és caure amb allò del... tot val, tot. I això sí que a vegades sí cau. Jo crec que sí que s'ha de buscar allò que dèiem, l'excel·lència, perquè si no sí que ens surt molt perjudicada la cultura. I això dels llibres que deies, també em recorda una mica allò que a vegades diuen, home, és molt millor llegir que veure la tele, no? Depèn de quin llibre llegeixes i depèn de quin programa de tele veus. O sigui, no es pot tot allò que dèiem del blanc i del negre. Jo els demanaria el mateix que demanaria per tothom que fa el que jo faig, que és, d'una banda, rigor, sobretot a la premsa escrita, que no trobis que et fan una entrevista i hagis d'anar a buscar el diari l'endemà amb la por al cos.
perquè això passa, no? De dir, a veure quina paraula m'hauran canviat. Interpretat aquí. I encara, si és interpretar, dius, ho he interpretat així, no? Però a vegades hi ha coses que són d'aquest rigor, aquesta professionalitat. I després també que siguin una mica això, exploradors, que no es limitin a anar pel camí, el còpia i enganxa. La llista dels èxits, dels més venuts, d'aquí i d'allà, no anar al que més atrapa l'atenció sempre, que també, però que explorin, que busquin allà on hi ha veus, on hi ha cultura, i que siguin més creatius també com a professionals de la informació. Ni idea. Tot el que és imposat ni s'ha d'admetre ni pot funcionar, no? Tampoc m'agrada que m'imposin la manera com jo he de reaccionar davant de les imposicions. Hi ha imposicions de moltes bandes. El fet de forçar bilingüisme, el castellà, com si l'haguéssim de defensar, no? És que el castellà ha de tenir una tal i meitat i meitat, i no sé què, i aquestes coses. Doncs és tan absurd com si diguéssim, ostres, a Canàries, doncs no, escolta, una hora menys, no? També s'ha de reivindicar l'hora de més, no? Migdia amb una hora de menys i una hora de més. Seria impensable, no? Doncs és una mica això. Som aquí i parlem català. La literatura és la part de la cultura que dius és que es basa en la lletra, en la llengua. Sense això no hi ha res. Jo diria que, Déu-n'hi-do, tinc els 4 fogons ocupats. Tinc 2 llibres de poemes. Un que s'està cuinant a foc lent, o sigui, ja dic llibre, tot i que abans he dit que no feia llibres, però és que aquest sí que ja veig per on va la cosa i els poemes ja estan pràcticament... Després en tinc un altre que està acabat completament, però que bé, estic en fase una mica d'espera. Tinc un llibre de contes, que aquest més que la cuina doncs ja està a punt per emplatar i em fa molta il·lusió perquè ara feia temps que no treia un llibre de contes. I després tinc un text que per mi és molt especial, que no sabria ben bé com classificar, la qual cosa m'agrada molt perquè m'encanta quan tinc coses que no sé com classificar, que és mig ficció, mig memòries, i està basat i dedicat a les persones de la quarta edat, no de la tercera, sinó de la quarta, que cada vegada n'hi ha més, però no quarta edat, persones afectades, doncs, amb Alzheimer, amb tal, amb qual, que d'això ja se'n parla, i jo mateixa n'he parlat en altres llibres, sinó persones de la quarta edat, però que estan bé, que estan relativament bé, que tenen coco, els funciona bé, que tal, que qual, i que tenen seriosos problemes de comunicació, amb la societat, menys tinguts socialment. I bé, és un llibre que probablement es tituli El dia que em vaig enamorar de la meva àvia. I en fi, tot això està a la cuina. Idees i amor que passen com un joc, dies llargs